Veure Ratafia és com fer un glob de bosc, de natura i sobretot de tradició. I és que aquest licor centenari català està compost per més de 30 herbes i plantes. Cada vegada són més els que s'animen a fer aquesta recepta de manera casolana. Nosaltres avui també n'aprendrem i començarem pel principi per anar a buscar aquestes herbes i plantes. Som-hi! Fonoll, Maria Lluïsa, flor de magnòlia, ortiga, menta, cua de cavall, esbarzer, romaní, farigola, poniol... La llista d'herbes i plantes per fer ratafia és llarga. Hi ha receptes que superen les 70, però la fórmula d'en Francesc i l'Esteve, dos ratafiaires d'Argentona, frega la trentena. Perquè siguin el més aromàtiques possible, s'han de recollir quan floreixen. Precisament, la flor de Sant Joan, l'herba màgica de l'estiu, ho fa ara. Segons dicta la tradició, s'ha de recol·lectar la nit del solstici d'estiu i en lluna plena. Tant la flor de Sant Joan com les altres herbes i plantes necessàries per fer aquest licor tradicional es poden trobar als boscos del Maresme. En trobes bastantes en torrentets on hi ha ha baixat aigua o són més humits. La cua de cavall es troba en llocs que baixa aigua. El plantatge de full ample, que aquí no l'hem vist, també en llocs més humits. I, bueno, i llavors doncs aquesta, la melissa, aquí l'hem trobada de casualitat, però vol més humitat també. Hi ha plantes que hi poses una fulleta només, el llorer doncs hi poses una fulla petita o mitja, i llavors hi ha plantes com l'hipèrico o la flor de Sant Joan que n'hi pots posar una miqueta més, o la cua de cavall que no predomina, et pots passar una miqueta, la malva també, però hi ha d'altres que no, que has d'anar molt en compte. El secret és que tu hi posis les plantes que hi posis, quan la beguis, no, quan la saboregis, no siguis capaç de descobrir cap de les plantes, que no predomini cap d'elles. Hi ha moltes formes de fer. Hi ha vegades que hi poso més llimona al compte, perquè m'agrada la fortor de la llimona. Tu vas a prendre un licor d'herbes de Mallorca i serà diferent. Els gustos són diferents. Com és una cosa que es fa manualment, vull dir, tu pots posar-hi el mateix que hi posi jo, i no pot tindre el mateix gust. L'origen de la ratafia a Catalunya remunta al segle XIX, tot i que no és exclusiva d'aquí, també se'n troba a altres països com França o Itàlia. Uns frares de Santa Coloma van començar a elaborar-la el 1842. S'han trobat documents que d'una regió d'italiana que havien trobat, pues, ja havien elaborat ratafia amb el nom aquest de ratfiat, que volia dir això, que quan brindaven amb ratafia volia dir que signaven un pacte i era de confiança, era un pacte pues, serio. Les plantes que conformen la ratafia són medicinals. La flor de Sant Joan té propietats antidepressives. La cua de cavall és diurètica, la farigola és antioxidant i la taronxina és relaxant. Totes i cadascuna d'elles tenen un ús culinari i medicinal. La ratafia s'utilitza com a digestiu i se sol beure molt freda, directament del congelador. Clar, si porta herbes o plantes medicinals, per nassos té que sentar-te bé. Va bé per fer la digestió. Després d'un bon dinar, un parell de xupitos, no?, de ratafia, i va bé perquè fa baixar tot. Sí, sí, sí. Amb la matèria primera acollida, ara només cal començar amb la preparació. Apunteu, necessitem un recipient de vidre de tapa gran que hi pugui passar bé la mà, licor de crema anissada, espècies, canyella, clau i anís estrellat, i per últim una pell de llimona i de taronja.